Al damunt dels nostres cants aixequem una senyera que els farà més triomfants. Au, companys, enarborem-la en senyal de germandat. Au, germans, al vent desfem-la en senyal de llibertat. Que volei, contemplem-la en sa dolça majestat. O, bandera catalana, nostre cor t'és ben fidel. Volaràs com au galana per damunt del nostre anhel. Per mirar-te, sobirana, alçarem els ulls al cel. I et durem arreu en l'aire, et durem i tu ens duràs. Voleiant el grat de l'aire, el camí assenyalaràs. Dona veu al teu cantaire, llum als ulls i força al braç.